Molt bé. Primer de tot, gràcies a tothom per assistir. Soc l'Adrià Armengou, soc soci de la SEM i avui seré el vostre anfitrió. Benvinguts a la presentació de les primeres 24 hores de la batalla de Hostomel. Aquesta batalla, com sabreu, va ser un dels combats clau de la guerra russo-ucraïnesa perquè les seves conseqüències van ser decisives en l'esdevenir de la guerra. Malauradament, a Catalunya, les oportunitats per escoltar i aprendre sobre els esdeveniments bèl·lics en català des d'una perspectiva tècnica són escassos. Per tant, estem davant d'una oportunitat certament única. Com sabeu, des de la SEM continuem treballant per exposar els fets militars en la nostra llengua, el català. I bé, per aprofundir més en aquest enfrontament, comptem amb la participació de l'Albit, qui ens explicarà els successos relacionats amb la batalla. Com sabeu, la presentació s'està gravant i en cas de tenir preguntes les feu a l'espai del xat. Al final de la mateixa presentació s'obriran els micros pel torn obert de preguntes. Així doncs, deixo la paraula a l'Albit. Hola, bona tarda a tothom. Em presento, soc l'Albit Espunya Vila. Fa un parell d'anys, més o menys, que soc soci de la Societat d'Estudis Militars de Catalunya. I bé, jo soc funcionari de l'administració local, soc llicenciat en dret, no tinc cap formació, diguéssim, especialitzada en temes militars, però sí que és veritat que és un tema que m'apassiona i per raons personals i familiars vaig estar a Ucraïna aquest passat setembre. Aleshores, doncs, em va entrar el coquet amb aquesta batalla, sobretot amb l'operació russa de captura de l'aeroport d'Antonov, i fins i tot quan vaig estar a Ucraïna aquest setembre doncs vaig començar a donar voltes per Kíev com un boig buscant fins i tot els pedaços dels emblemes de les unitats que hi van participar. I bé, després de parlar amb els companys de la SEM, doncs mira, em vaig animar a fer aquesta presentació. Així que, sense més dilacions, comencem. Contingut d'aquesta exposició, farem una petita situació prèvia, per si algú no ha estat en aquest planeta fa un parell d'anys, doncs explicar una mica el tema, els objectius de l'operació, de la presa de l'aeroport, com es va desenvolupar el primer assalt, el contraatac i desenllaç, i després farem unes petites reflexions, que les faig jo, i després, si voleu, fem una sèrie de preguntes o podem obrir una mica de debat, ja que són poquets. Doncs seguim, situació prèvia. Com ja sabeu, estem en una situació que ja ve des del 2014. Això porta un camí bastant complicat. Les relacions entre Rússia i Ucraïna històricament són països, diguéssim, molt vinculats, però, com tot, això porta un camí que és començaria, diguéssim, per resumir-ho, i molt resumit, va començar l'Euromaidan 2013-2014, com tots sabeu, va ser una insurrecció popular que va provocar la fugida del president en aquell moment per uns temes d'acostament a la Unió Europea que es van cancel·lar a l'últim moment. I això va portar a una guerra civil, greus disturbis i les repúbliques de Donbass i de Crimea entre 2014 i 2022. Tots ens en recordeu d'aquells homenets verds que van aparèixer a Crimea, en aquestes localitats en els quals van diguéssim, ocupar militarment aquests territoris. Tots sabem que eren russos, no eren pas milicians armats amb material pesant, tancs i tot el que van tenir. Doncs bé, continuem. Farem una petita introducció a nivell de les unitats, o sigui, les forces armades de respectius països. Aquí veieu que les Forces Armades de la Federació Russa el 2021, segons Military Balance, són d'un total de 900.000 efectius, totals actius. Aquí podeu veure desglossat entre les diferents branques de l'exèrcit rus una reserva de 2 milions d'efectius, poca broma, i les forces desplegades que es van desplegar entre el novembre i a finals de febrer, quan va haver l'invasió, doncs les diferents fonts que jo he pogut anar consultant parlen d'entre 175.000 i 200.000 efectius. Més o menys. Això és una cosa que és molt recent i els números ballen, però serien aquests. Pel que fa a Ucraïna, doncs 209.000 efectius. Un exèrcit de terra bastant més modest,
la marina testimonial, força aèria bastant testimonial, si ho comparem amb les forces russes, i una reserva de 900.000 efectius, que no està malament. Seguim. Com estava el país abans de la guerra del 2022? Doncs tenim un territori de 541.000 quilòmetres quadrats, sense comptar Crimea ni les repúbliques del Donbass, els he extret, i tindríem un país de 43 milions d'habitants. És un país de mida mitjana, és un país gran, en el sentit de les dinàmiques dels països més petits europeus, doncs Ucraïna és un país gran. De la població és semblant que seria Espanya i de territori és un pèl més gran. Bastant més gran. I com a punt històric, perquè us situeu una mica, el 1943, l'ofensiva que van dur a terme els soviètics doncs va necessitar 2,5 milions de soldats per ocupar el territori. També s'ha de dir que l'exèrcit alemany era el que defensava i estava composat per 1,1 milions d'efectius. Penseu que en el 43 l'Ucraïna, com es deia, Comissariat del Reich, tenia 37 milions de persones. Per tant, ens anem a números bastant similars. I bé, sense demorar-ho més, anem als objectius. He fet una petita introducció de com estan les coses abans i comencem. Objectius. Doncs per què l'aeroport d'Antonov? És una bona pregunta. Doncs bàsicament perquè és un aeroport amb una pista llarga, 3,5 quilòmetres, unes bones instal·lacions per dur a terme un pont aeri, està suficientment lluny de la capital, però tampoc massa a prop per no rebre reforços i per poder efectuar un assalt en condicions. Penseu que hi ha una distància de 25 quilòmetres en línia recta al centre de Kíev, és molt poc, i ha d'haver-hi tot un grup de combat del nord, que serien uns 30 BTGs de Bielorússia, són aquests, els Battalion Tactical Groups, que és aquest tipus de batalló que van emprar els russos, que és una cosa que van començar a fer servir, però bé, és una història llarga, que es va fer servir, però després no, però després continuen amb l'estructura antiga, bé, perquè us situeu, i ha d'estar ben comunicat per carretera. Tenim, aquí que podeu veure el mapa, tenim Hostomel, tenim l'aeroport Ihor Sikorsky, perdoneu el meu ucraïnès, no és gaire bo, que seria l'antic aeroport principal de Kíev i l'aeroport internacional de Borisipil. La resta són petits aeròdroms. Tenim l'aeròdrom de Basilisk, que el dia 26, al cap de 2 dies, va tenir un intent de captura per part de grups de Spetsnaz i d'agents infiltrats. No va tenir èxit, van ser eliminats. Així que l'única opció plausible, l'aeroport d'Antonov. És l'ideal. Objectius tàctics de la presa de l'aeroport, d'acord? Anirem des dels objectius tàctics als operacionals i als estratègics, els anirem repassant. I com a objectius tàctics, els més menuts, diguéssim, els que estan més a la tropa en el lloc, seria l'eliminació de les forces defensores que suposin una amenaça immediata pels helicòpters, això és obvi, garantir i establir un perímetre de seguretat perquè més material i més tropes puguin desembarcar en condicions, prendre posicions a dintre de les instal·lacions, mantenir la pista d'aterratge neta, sobretot, la pista la teniu aquí, una pista llarga, que ha d'estar neta d'obstacles. Sense la pista, poca cosa es podrà fer. Només amb helicòpters no es poden desembarcar grans material ingent de material blindat, munició, etc. I defensar les posicions, seria el bàsic. Seguim amb els objectius operacionals. El pla vindria a ser la invasió pel nord, la bossa dels paracaidistes i l'assalt a la capital. Per tant, s'ha d'assegurar l'aeroport i les seves instal·lacions, destruir totes les forces enemigues que pugui haver a la localitat d'Hostomel, que posin en perill el pont aeri, connectar amb la força terrestre que vindria del nord des de Bielorússia, guanyar la rereguarda de totes aquestes unitats que estarien intentant frenar l'avenç rus i aprofitar el caos de les primeres hores que amb tropes aerotransportades i material pesant es podria atacar, no? La idea seria atacar un atac fulminant a la capital. I els objectius estratègics, ja ens allunyem del mapa,
com podeu veure, és obtenir una superioritat aèria total, establir el famós corredor terrestre entre les repúbliques del Donbass i Crimea, fet que es va aconseguir, prendre la capital Kíiv i enderrocar-ne el govern, i ocupar les ciutats del nord, com pot ser Chernihiv, que està més o menys per aquí, Sumi, que està més o menys per aquí, i Kharkiv, que també està per aquí. Aleshores, tota aquesta massa de tropa entrant per diversos punts a la vegada, més l'assalt aeri a l'aeroport, provocaria un efecte que la aclaparadora superioritat russa, el comandament ucraïnès i el govern es rendirien. Per tant, després, la Federació Russa obtindria una posició de força tal que Ucraïna tornaria a l'òrbita del Kremlin i es tornaria un estat clientelar, com podria ser, per exemple, Bielorússia. Quins antecedents semblants tenim a aquestes operacions? Doncs bé, de manera ràpida, perquè això també seria per fer els altres webinars, Txecoslovàquia, 1968, va ser una operació molt semblant, tan semblant que després us explicaré que sembla pràcticament que l'hagin calcat. Es pren la capital Praga i tota una sèrie de grups de combat entren per diferents punts i ocupen el país en molt poques hores. La defensa txecoslovaca va ser testimonial, no va haver-hi pràcticament enfrontaments, algun fet aïllat, i això sí, va haver-hi moltes protestes, però el resultat, com podeu veure, va ser una victòria soviètica i se van complir tots els objectius, tant els tàctics, els operacionals com els estratègics. I després, la que us sonarà més és Afganistan. Afganistan 1979 va ser una cosa executada bastant semblant. Va haver-hi un assalt aeri amb BDBs, que són els paracaidistes russos i Spetsnaz, a la capital presidencial. Va haver-hi un cop d'estat anteriorment que va posar en perill les relacions entre Afganistan i el Kremlin. Bàsicament es van carregar l'antic president que hi havia, s'hi va instaurar un altre, i els russos, a través de les tropes que prèviament ja estaven donant suport a l'antic règim, més l'assalt amb l'operació Sturm 333, van ocupar el país. Va haver una victòria tàctica i operacional, però va ser una derrota estratègica a llarg termini. La guerra es va allargar pràcticament 10 anys. Afganistan tots sabem que és un país tribal. I bé, aquests antecedents serien els més semblants, els més fets pels soviètics. Hi ha un tercer antecedent, que molts d'alguns ja el sabreu, el deixo pel final, però ja us podeu anar a imaginar una cosa que va passar l'any 44 i que potser us sona. Primer salt, doncs ja anem per feina, sense retrasar-ho més. Tenim el primer salt i us començaré a descriure una mica les unitats que van participar. Primer de la Federació Russa, d'acord? Segons les dades que tenim avui en dia, tenim una força d'atac d'uns entre 34 i 40 helicòpters, formats bàsicament per helicòpters d'atac Mi-24. Poden portar 8 passatgers. Els helicòpters Mi-8, que poden portar uns 24 passatgers, i els helicòpters d'atac, els Kamov 52, que seria l'equivalent o la contestació a l'Apache nord-americà. Són helicòpters de combat molt blindats i molt potents, que formarien l'escorta. Tindríem el grup principal amb helicòpters de transport, els Mi-24, que efectuarien també de transport i com d'atac, i els Kamov 52. I d'on surten? Doncs de Bielorússia, de l'aeròdrom de Bolshoi-Bokov. Tenim la Força Aèria Russa, la BKS, tenim la 45a Brigada de Spetsnaz de la Guàrdia, que són els BDBs, la 11a Brigada de Sala Aèria de la Guàrdia Separada i la 31a Brigada de Sala Aèria de la Guàrdia Separada. Evidentment, aquestes brigades són bastant més nombroses. Tindríem una força d'atac entre uns 200 i 300 soldats d'èlit. Entenem que, ja que ho fas, envies el millor que tens. I tot apunta que els russos van enviar el millor que tenien. Passem a les defenses. Ucraïna. Què tenim per part d'Ucraïna? Doncs tenim aquí una cosa bastant barrejada. Tenim, en primer lloc, l'aeroport d'Antonov és la base de la 4a Brigada. La 4a Brigada són aquests d'aquí.
Quarta brigada d'acció ràpida, Rubís, de la Guàrdia Nacional. Penseu que la Guàrdia Nacional no depèn ben bé del Ministeri de Defensa, sinó que depèn del Ministeri de l'Interior ucraïnès. Important, és la primera unitat amb certificació OTAN. D'acord? És curiós, però va ser la primera unitat que va tenir una estructura i un entrenament, diguéssim, homologable a el que seria la OTAN. Després, què tenim més? La primera brigada desplegada a l'àrea de Kíiv per la protecció d'infraestructures clau, la Burevi, la primera brigada d'assignació operativa Burevi de la Guàrdia Nacional. Tota aquesta brigada estava desplegada per tota la infraestructura clau de l'àrea de l'oblast de Kíiv. No estaven concentrats a cap punt. Hi havia dotacions a diferents punts, com per exemple les centrals elèctriques, les preses, les carreteres, el Palau Presidencial també. Hi havia totes les infraestructures claus, els transformadors, llocs on pogueren haver-hi sabotejadors. I la quarta brigada s'ha de dir que no hi era. La brigada no es troba a la caserna d'Hostomel. Les forces defensores en aquell moment serien reclutes o personal d'oficines que estaria a la base d'Hostomel. Això sí, hi hauria dues seccions antiaèries en dues brigades que estan armades amb els Mampads, que són aquests llançacoets d'espatlla, amb la qual els soldats poden disparar contra aeronaus que volin a Kashakota, i canons antiaeris, el ZU-23-2. Després us donaré una mica de detalls tècnics d'aquests canons. Doncs bé, això seria la defensa primera que hi hauria desplegada. Sí que és veritat que hi ha plans previs contra grups de sabotejadors o unitats infiltrades. Hi ha una entrevista que es fa en un operador d'aquest grup, l'Omega, es parla que feia uns mesos havien fet exercicis, però que no s'imaginaven que poguessin ser contra tants efectius. Ells pensaven que podia tractar-se d'un, dos, tres, quatre helicòpters i grups d'infiltració. Per tant, sí que trobem que hi ha dues seccions antiaèries i hi ha una mínima preparació. Bé, també entre la primera defensa tindríem elements del grup Alfa, que és de les forces especials del Servei de Seguretat d'Ucraïna, el grup Omega, que és un grup antiterrorista de la Guàrdia Nacional, i tindríem aquí els reservistes provinents de la 112a Brigada de Defensa Territorial de Kíiv. Detall curiós, quan veieu un escut d'una unitat ucraïnesa, quan tingui aquests merlets, totes les unitats que siguin de defensa territorial tenen aquests merlets, que significa que són unitats de defensa territorial. És a dir, no serien unitats de primera línia, serien més de reserva, de manteniment del territori, etc. Doncs continuem. Doncs bé, comença tot el sidral. L'operació militar especial, dita pel president Putin, comença el 24 de febrer a la matinada i us passo les hores en hora local d'Hostomel. Com podeu veure, hi ha un atac des de diferents punts, des de les repúbliques de Luhansk i Donetsk, des de Crimea, que aquest és l'atac més exitós, arriben pràcticament a les portes de Mykolaiv, cap dels dies, i tenim que a les 4 del matí les primeres tropes comencen a creuar la frontera per aquí dalt, per la zona d'exclusió de Txernòbil. Hi havia unes imatges molt famoses d'una garita que van començar a entrar, doncs entre 4 i 5 tot el gruix de les tropes passen. 4:30 el president Putin fa el discurs i entre les 4:30 i les 5 s'inicien els bombardejos a tot el país amb un intent que va ser bastant fructífer de la supressió de les defenses antiaèries ucraïneses i de la força aèria. Va ser bastant fructífer entre cometes i ara us explicaré per què. Entre 6 i 7 arriben 4 míssils càliber a l'aeroport, Antonov, sense provocar danys importants. 2 es comenta que no arriben ni a explotar, un impacta al costat de la pista i l'altre impactaria al pati de banderes de la caserna. No provocarien masses danys. Continuem. I bé, què tenim? Doncs un cop les defenses antiaèries i els radars ucraïnesos estan deshabilitats, començaria el corredor aeri. Aquí teniu l'aeroport de Bolshoi, Bokov, a Bielorússia. El comboi començaria per aquí, per la conca més o menys del riu Pripyat, que és aquest riu petit d'aquí. Bueno, petit, no és gaire petit.
passaríem per la zona d'exclusió de Txernòbil, coneguda per sèries, pel·lícules i pel desgraciat incident que va haver-hi l'any 86, i arribarien a espai aeri ucraïnès més o menys cap a les 9:30. A les 9:30 l'espai aeri ucraïnès més o menys comença per aquí, doncs van entrar a aquesta hora. Són uns 230 quilòmetres si volem en línia recta. Les condicions meteorològiques és el cel molt i molt, molt tapat per evitar l'ús de satèl·lits espies per part dels aliats occidentals, tot i que hi ha altres maneres de detectar, però, diguéssim, l'òptica estaria bastant limitada. I molt poc vent. No hi havia pràcticament vent aquell dia. L'aeroport d'Hostomel està aquí, Kíev està aquí, i aquí, el que seria la reserva de la central hidroelèctrica de Kíev, el riu Dníper, és on se'ls ha vist per primera vegada. Tot això se'ls ha vist a les 10:30 hores, hora local. Si algú ja comença a pensar que anem malament, doncs sí, podríem començar a parlar que anem malament, i us explicaré després per què. Aquí tindríem les primeres imatges del comboi aeri. Comencen a llançar bengales, això vol dir que ja els estan disparant. Això seria l'espigó aquest d'aquí. Aquesta imatge està presa des de la carretera. Nota curiosa, aquí no seria més o menys per aquí dalt, una mica més amunt, hi hauria com la residència d'estiu del president d'Ucraïna. Passen just per sobre. És una cosa curiosa. Poca gent ho sap, però van passar just per sobre. És més, les primeres defenses possiblement siguin aquests soldats que disparen des del turonet que hi ha on es veu la reserva d'aigua. I ja comencem a anar malament per part dels russos. Sabaten 2024, són confirmacions visuals, possiblement algun més fos danyat i posteriorment recuperat pels russos, i possiblement, no està confirmat, siguin de la primera brigada Burevi, que estarien destinats a la residència presidencial de Mesirilla. S'abaten mitjançant els Mampads, aquesta imatge és bastant famosa, que disparen, es veu perfectament, i dispararien amb els Igla, amb els 9K38 Igla. És un sistema Mampad de l'antiga Unió Soviètica que seria per abatre helicòpters, és un bon objectiu, o avions que volarien a baixa cota. Un abast de 5 o 6 quilòmetres, Déu-n'hi-do, i una velocitat punta de 570 metres per segon, amb 1,5 quilos de cap de guerra. Déu-n'hi-do. Continuem. I ja ens acostem a Hostomel. Arribada a Hostomel, objectiu a la vista. La força aèria ucraïnesa no està eliminada. És més, hi ha informes, hi ha fonts que indiquen que fins a 5 Mi-29 van hostigar el comboi. Fins i tot és possible que n'abatessin algun. No està confirmat, però la força aèria ucraïnesa va estar molt i molt activa durant el dia 24, que és el dia de la invasió. A quina hora arriben a Hostomel? Doncs a les 11 hores. Recapitulem. Comencen les hostilitats més o menys entre 4 i 5 del matí. A les 11 hores arriba el comboi aeri. Déu-n'hi-do. El comboi aeri es divideix en dos grups, d'acord? Un grup d'helicòpters d'atac i un de transports que es manté a l'espera. Què comença a fer els helicòpters d'atac? Doncs comencen a batre les posicions ucraïneses. Comencen a trobar resistència, sobretot a foc de resposta amb els Mampads i els canons ZU-23-2, que serien aquests d'aquí. Un abast de 2,5 quilòmetres, projectils de 23 per 152 mil·límetres i capaços de mantenir 800 trets per minut sostinguts, de manera sostinguda. Uns 400 per canó. Això ho fa una arma temible. Una arma temible, més que res, perquè això abaixa... Sí, faig una pregunta. Sí, van ser útils, van ser útils. Van guiats manualment i funcionen amb gas. Porten un sistema com hidràulic, però funcionen amb gas. I van ser bastant útils. El que passa és que n'hi havia pocs. He llegit que n'hi havia 4, entre 2 i 4. Possiblement n'hi havia més. No se sap encara. Hi havia diversos, diguéssim, punts de bateria, i ara us explicaré una petita anècdota, però sí, van ser efectius, van ser bastant efectius. I una cosa superimportant, que no me la vull deixar,
Veieu la pista? Aquestes imatges són preses des d'un K-52. Doncs els ucraïnesos, de manera molt intel·ligent, van agafar vehicles de gran tonatge i els van creuar a la pista. Veiem aquí 1, 2, 3, 4 i sembla que al fons hi hauria un cinquè. Evidentment, aquests vehicles estan utilitzats i per apartar això, doncs, si els BDBs volen assegurar la pista, doncs ja tenen bastanta feina. Continuem, arribem a una situació crítica, el combat és ferotge, hi ha el foc provinent dels Tu-23 de diferents màmpats i, a més, la Força Aèria Ucraïnesa està hostigant el comboi. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, confirmades. Totes aquestes baixes són confirmades, d'acord? Hi ha una web, que aquí després em vulgui demanar bibliografia li puc passar sense cap problema, on hi ha les baixes confirmades. Després, aquests 3 serien danyats, desconeixem el model, però que les baixes confirmades són de Kamov, principalment. Serien 5 Kamov 52, completament abatuts i destruïts, un Mi-24 i un Mi-8, completament abatut. Aquest va ser possiblement el que va intentar aterrar primer i va ser literalment acribillat pels defensors. No sabem si va haver-hi més baixes entre els helicòpters, possiblement sí, i després van ser recuperades pels russos. Penseu que l'aeroport va estar ocupat durant bastants dies, ben bé 4 o 5 setmanes per part dels russos. Va haver-hi intensos combats, però és possible que els helicòpters que es poguessin recuperar, que haguessin aterrat d'emergència a la zona, es poguessin recuperar. Per tant, què ens trobem? Que els BDB han d'aterrar lluny de les instal·lacions, més que res perquè els estan acribillant. Aquí veieu una imatge bastant èpica. Us convido a mirar les imatges del desembarcament, són bastant espectaculars, a YouTube les trobareu. I bé, continuem. I aquí tindríem una mica l'esquema de l'atac, presa d'objectius, la defensa ucraïnesa, doncs, a poc va sent superada. Penseu que ucraïnesos amb prou feines n'hi ha uns 300. Molts d'ells són reclutes, a excepció del grup Alfa, del grup Omega, i la resta són les forces territorials de defensa i la quarta de reacció ràpida, que és aquesta, i la primera, a veure, entenem que hi ha possiblement només el destacament antiaeri. Per tant, al nord de la pista sabem que va haver una rendició ucraïnesa de les posicions antiaèries que va ser presa pels BDBs, i una anècdota és que quan aquests pobres es van rendir, doncs els BDBs els van esbroncar que per què els atacaven, si els venien a alliberar. És curiós que els van esbroncar després de la batalla, doncs van capturar-los. Desconeixem el destí d'aquells soldats, si van tornar o no, però bueno, això ja donaria per una altra pel·lícula. Literalment, els defensors ucraïnesos es queden sense munició, literal. Això va ser una falla possiblement de previsió i es queden sense munició, literal. Aleshores, el comandament, el senyor Vitali Rudenko, seria el comandament de les forces ucraïneses en aquell primer moment, ordena la retirada i replegament a l'interior de la població d'Hostomel. Per tant, els BDB, en 2 onades de desembarcament en els seus Mi-8, aconsegueixen assegurar tant la pista com les instal·lacions. Veieu, aquí hi ha la base militar, això seria la base militar, tenim una pista d'atletisme, per aquí hi haurien totes les instal·lacions i tota la zona d'hangars i instal·lacions. Com ja hem dit, hi ha una ferotge batalla, duren aproximadament els combats 2 hores, fins a la 1. Aquí veieu imatges bastant espectaculars dels paracaidistes russos, els famosos BDB, que juntament amb la infanteria de marina són tropes considerades d'èlit. Aquí hauria d'haver-hi la crema del que serien els BDB i el desembarc. Aquesta imatge és molt xula, és des de l'interior de l'habitacle d'un Mi-8, com aterren i veiem desperdigar-se aquí tots els BDBs. Hi ha els vídeos en moviment, són molt xulos de veure. De totes maneres, hi ha coses que comencen a cantar, posicions estranyes, es creuen les línies de tir, però bueno. Diguéssim que finalment aconsegueixen prendre l'aeroport, però no perquè, diguéssim, eliminen els defensors, sinó perquè els defensors marxen.
marxen perquè literalment s'han quedat sense munició. I què tenim aquí? Doncs que el temps corre en contra. El temps passa, tenim a la dreta del Dníper, a la riba oest, uns 20.000 atacants aproximadament, grups de mecanitzats fortament armats, i tenim les territorials ucraïneses, elements disgregats, per exemple, d'unitats aerotransportades que van a tapar forats, membres d'operacions especials. Bàsicament la seva feina és fer emboscades, tallar ponts i fer la vida impossible a aquests grups. També s'ha de dir que aquests grups de combat avancen en columna per les carreteres i són bastant presa fàcil del sabotatge ucraïnès de les carreteres, dels ponts, etc. Això provoca encara més el retras. I per aquells que us heu quedat abans amb l'operació que hi havia abans, doncs això comença a recordar a l'operació aquella que us comentava del 44, doncs comença a recordar una mica Market Garden. Aquí tindríem Hostomel, el cap fet pels paracaidistes, i tot això són pantans, petits rius, grans rius, que aquí un petit riu té la mida del Llobregat i un riu normal és de la mida de l'Ebre. Vull dir, el riu Irpen mateix, que és aquest d'aquí... No, perdoneu, el riu Irpen és més a baix, està per aquí. Doncs tots aquests rius són obstacles naturals bastant importants. Tenim aproximadament 4 exèrcits d'armes combinades. El 35è i el 36è hi són segurs. Els que em queden més en dubte són el 29è i el 41è. Possiblement hi hagin elements d'aquests exèrcits. Per tant, tenim aquesta situació general. Els grups intentant avançar, l'aeroport el mantenen, i entre la 1 i les 17:30, els BDB es fortificarien i prendrien posicions esperant què? Doncs el Cristo Gros, la segona onada de reforços. I en què consisteix aquesta segona onada de reforços? Doncs en aquests avions de gran envergadura, que serien els Il-76, entre 18 i 41 avions, que es diu aviat, i entre 1.000 i 2.000 soldats d'èlit. Perdoneu que faig un glop d'aigua. Doncs bé, l'enlairament es produeix a les 4 de la tarda, més o menys, i sortirien des de Rússia, l'aeroport de Pskov. Tindríem elements de les mateixes brigades que us hem comentat, tot suportat per la Força Aèria Russa, i la diferència dels helicòpters, aquests avions sí que poden portar vehicles aerotransportats. Els BMD, que serien la versió, diguéssim, aerotransportada dels famosos BMP, i portarien munició, artilleria, material pesant, etc. Això suposaria un greu problema per la defensa de la capital. Però què tenim? Doncs que aquesta segona onada, per decisió de l'alt comandament rus, es cancel·la. I per què es cancel·la? Doncs fàcil. Perquè tenim un espai aeri en disputa, s'aborta a mig vol, s'aborta més o menys cap a les 5 de la tarda, sembla ser que tot el comboi gira cua. La inutilització de les pistes en camions i vehicles blindats destruïts fa impossible l'ús segur de la pista. Hi ha un temor fundadíssim, que els I-76 puguin ser abatuts. Clar, us imagineu 7 o 8 d'aquests avions abatuts o que puguin estavellar-se a la pista. És un desastre. No existeix superioritat aèria a la zona i fins i tot operarien Su-24, MiG-29 i Mi-24 ucraïnesos que hostigarien a les tropes ucraïneses en lloc. Una especial menció a la 7a i 40a Brigada d'Aviació Tàctica de la Força Aèria d'Ucraïna, que van ser les unitats que van combatre en els cels de Kíiv durant les primeres hores. Van tenir moltes baixes, van abatre molts aparells ucraïnesos, però desconeixem les baixes que puguin haver-hi russos, però el que és veritat és que van mantenir l'espai aeri en contesta durant aquestes crítiques 24 hores. Seguim. Doncs bé, aquesta imatge és curiosa, està extreta d'un directe de la CNN. Com podeu veure, la CNN és a tot arreu, ja des del temps de la guerra d'operació del desert, de la guerra del Golf.
Doncs la CNN, veieu l'hora? Les 4:01. I què fan els BDB? Doncs han començat a establir un perímetre i a fer controls de trànsit. Sí, després de tot el cristo que han tingut, es dediquen a muntar controls de trànsit i assegurar el perímetre. Assegurar el perímetre entenem que és normal, però una anècdota és que la gent feia la seva vida. Penseu que tot això no fa ni 12 hores que ha passat. Hostomel és una ciutat poblada, vull dir, la gent va treballar, la gent va a la feina. És més, hi havia gent que venia a treballar a la base militar, als seus voltants, i eren aturats per aquesta gent. I els deien que ells eren els bons i que venien a alliberar-los d'un règim nazi, tal qual, segons els testimonis, venien d'aquest pal, pràcticament com a forces policials. Doncs bé, arribem al contraatac ucraïnès. Les unitats emprades en el contraatac i el desenllaç final. Aquí tenim l'aeroport Almira, que era l'avió més gran del món, va ser destruït en els combats, una llàstima. I bé, què tenim? Doncs contraatac ucraïnès. A les 3:30 de la tarda, el president Zelensky reconeix la pèrdua de l'aeroport i ordena un contraatac immediat. I de manera efectiva s'aconsegueixen reunir elements de diferents brigades, es concentra un bon número de tropes i s'efectua una ofensiva combinada amb tropa aerotransportada. Tindrem aquí la 95a Brigada Separada d'Assalt, Polèsia, i la 80a Brigada Separada d'Assalt Aeri, la Galícia. Tenen bases als voltants de Kíiv, no són bases que estiguin gaire lluny. Lviv sí que està més lluny, però Zimotir és la de la 95. La 72a, que és aquesta d'aquí, que són els cosacs negres, era l'única brigada, entenem que estava sencera, que estava fent rest and refit a la zona de Kíiv. I va ser la que va aguantar, diguéssim, els primers combats durs que van haver-hi doncs, a la zona nord, a Ivankiv, al mateix Hostomel. Va ser, el pes de la defensa va caure bastant en aquesta unitat. Aquesta unitat té més o menys uns 3.000-4.000 efectius i tenia la base relativament a prop, uns 30 o 40 quilòmetres al sud de Kíiv. La 43 Brigada d'Artilleria Pesant, aquesta brigada és molt important i no es menciona gaire, però és una brigada determinant, i ara veureu per què. I el tercer regiment separat de les Forces Especials d'Ucraïna. I aquests senyors d'aquí serien voluntaris georgians que estan a tot arreu. És bastant curiós, però en aquestes hores aquesta gent van sortir com bolets de tot arreu. Seguim. Doncs tenim un contraatac bastant poderós. Els georgians també hi eren, les forces territorials també hi eren i totes les unitats que es van replegar contraataquen juntament amb el tercer regiment de forces especials i la 72a mecanitzada, els cosacs negres, i es va fer una maniobra de flanqueig a través d'helicòpters. Van fer la mateixa jugada que els mateixos russos, amb la 95 i la 80, eliminant completament tots els paracaidistes de l'aeroport. Es va atacar a diferents flancs, es va utilitzar artilleria, la mateixa 72 mecanitzada disposa de 2 batallons d'artilleria autopropulsada i un batalló d'artilleria Grad. Els batallons d'artilleria més o menys d'aquests tipus d'unitats són hereus de l'època soviètica i tindrien unes 18 peces cada batalló. Més o menys, Tampoc està clar que estiguessin complets. I ara vindríem amb el que us comentava abans de la 43 Brigada d'Artilleria Pesant, que va ser absolutament determinant, aquí la teniu, perquè va destruir i hostigar totes les tropes que hi havia a la pista. Va destruir tots els vehicles pesants i va deixar completament fora de servei la pista i les instal·lacions. Aquesta brigada disposa dels canons 2 S7 Pion, que estaven desplegats al nord-est de Kíiv. Hi ha imatges de com es mouen per les circunvalacions de Kíiv per buscar posició i tenen un abast de 37,5 quilòmetres.
Abans hem dit que l'aeroport està a una distància de 25 quilòmetres, sobrats, 203 mil·límetres i un projectil de 110 quilos. Per tant, aquesta artilleria, en una situació en què no hi ha domini de l'espai aeri per part dels russos, no és localitzada i no és destruïda, doncs dispara a voluntat. Quan veieu imatges dels convois destruïts dies després, a Hostomel, el mateix Hostomel, a Bucha, a Irpin, és aquesta brigada. Aquesta brigada, juntament amb el grup d'artilleria de la 72a mecanitzada, són els que causen autèntics estralls a les columnes russes. Doncs què tenim? Una victòria d'una nit, alleujament per a Kíev, tal qual. Aquesta foto és membres de la 4a brigada i va ser publicada en directe a les xarxes socials. Jo li tinc bastant d'apreci aquesta foto perquè la vaig estar seguint en directe, tots els aconteixements, i aquesta foto em va donar un bri d'esperança. Tot semblava perdut. En aquelles primeres hores la situació era molt complicada, però aquest audaç contraatac per part de l'exèrcit ucraïnès doncs va insuflar d'optimisme a tot l'exèrcit i a tota la població. Per tant, tenim que durant la nit s'assegura l'aeroport, es captura, s'elimina o es foragita a tots els VDBs que puguin quedar pels voltants i durant la nit s'acaba de sabotejar el que serien les instal·lacions i la pista, tant com amb artilleria com amb tropes al lloc. Però què passa? Que al nord, ciutat d'Ivankiv, les defenses ucraïneses, composades per més aviat infanteria lleugera i elements de la 72a i de les brigades que us he dit de salt aeri i de forces especials, doncs es veuen superades. Hi ha ruptures, penseu que el front no és estàtic, és molt dinàmic, fins i tot un grup de policia, els famosos OMON, arriba a Kíev i són eliminats, un altre grup es fa passar per ucraïnesos que es carreguen, un grup de vehicles ucraïnesos es carreguen els defensors, agafen els seus uniformes i també fan un raid a Kíev, també són descoberts i eliminats. És una situació bastant caòtica. I tenim el desenllaç final de la batalla. Els primers en arribar qui són? El 141è Regiment Especial Motoritzat, els famosos Kadirovites o també dit tiktokers. El dia 25, al matí, és la primera unitat que arriba. Sembla ser que va ser emboscada pel grup Omega i el grup Alfa d'operacions especials, però l'alegria dura poc perquè arriba el que sembla que era el 41è Exèrcit d'Armes Combinades, o com a mínim unitats d'aquest, i operant a la zona també el 29è i el 35è i el 36è. Es recaptura l'aeroport, no sabem en quantes unitats, però segurament els 4 o 5 BTGs que venien d'Ivankiv són els que ocupen l'aeroport. Durant el dia 25 i 26 s'informa que l'aeroport canvia de mans, hi ha una ferotge batalla a Hostomel, hi ha imatges bastant dures, convois destruïts, i a la ciutat, doncs, diguéssim, hi haurien enfrontaments fins ben bé el 5 de març. Aquí hi ha una dada del Ministeri de Defensa rus que va informar que s'havia pres l'aeroport amb una operació amb 200 helicòpters. Jo desconec si un cop van tindre l'aeroport van aterrar 200 helicòpters. Jo no m'ho crec, perquè no hi ha evidència gràfica d'això. I una cosa molt important perquè entengueu, la defensa d'Hostomel i de l'aeroport permet l'estabilització del front i que les unitats del nord es puguin replegar. Es va fer la línia al riu Irpin i al riu Bucha amb les localitats del mateix nom. Després van haver-hi les famoses matances d'Irpin i Bucha, malauradament, i es van destruir o obrir les preses dels rius Irpin, Zivy i Teteriv, deixant la zona completament impracticable. D'acord? Finalment, el 2 d'abril, després d'un tap immens que es va fer amb aquell famós comboi que venia des de Bielorússia, que tenia no sé quants quilòmetres de llarg, doncs bé, tot això va acabar el 2 d'abril amb la retirada de les forces russes de l'oblast de Kíev, de pràcticament tot el nord d'Ucraïna, amb victòria ucraïnesa.
Doncs bé, arribem ja ben bé al final. Uns punts claus o reflexions que faig, que després, si voleu, podem entrar a debatre. Anem a posar gomets vermells i gomets positius a Ucraïna. Ucraïna, com a punt negatiu de tots aquests esdeveniments, tindríem que realment hi havia una incredulitat entre els comandaments. Hi havia certa... No hi havia la certesa ni la creença que pogués realment haver-hi una invasió d'aquesta magnitud. Jo el 2021 vaig estar a Ucraïna i realment per ells ja es parlava, hi havia rum-rum, però contemplar la invasió com la que hem tingut ningú la contemplava, de veritat. Ara, quan vaig estar al setembre, el 2023, aquest any passat, la gent encara flipava que com podien estar en aquesta situació. És ben bé que la invasió així no se l'esperava ningú. Ucraïna tenia poques unitats a l'àrea de Kíiv, només hi havia una completament mecanitzada, la 72a, que era la més potent, una molt bona brigada, i la defensa de l'aeroport només estava preparada contra grups de sabotejadors. No hi havia pràcticament reserves de munició. Com a punts positius, doncs en tenim bastants. Hi ha una ràpida reacció de l'estat major ucraïnès, identifiquen molt ràpidament el perill mortal que suposa la presa de l'aeroport, així com l'establiment del pont aeri. Hi ha un ús molt intel·ligent dels pocs recursos disponibles, s'explota al màxim els grups de forces especials, hi ha una primera defensa de l'aeroport efectiva i ben executada. Els mateixos ucraïnesos diuen que no van tenir baixes. Jo tampoc m'ho crec. De la mateixa manera que no em crec la propaganda russa, aquí els ucraïnesos també pequen de propagandistes i jo no em crec que no tinguessin baixes. La utilització de la pista amb material pesant és una molt bona decisió. El contraatac devastador i eliminació total del primer grup d'assalt s'executa en un temps perfecte. El retras de l'avenç rus amb emboscades i voladora de tots els ponts. Penseu que hi ha uns 300 ponts que són destruïts a tot el país, i així com l'obertura de les preses. També s'ha de mencionar l'ajuda en temps real de la intel·ligència, evidentment en aquest cas dels aliats occidentals, i la moral alta i la voluntat de lluita. No va haver-hi un col·lapse de la tropa ni els comandaments ni del govern, en excepció d'algunes zones, que bàsicament és la zona sud de Zaporilla i Kherson, que és on arriben més lluny. Per part dels russos, doncs tenim bastants punts negatius. Com a punts bons de l'operació, doncs és un atac massiu en tots els fronts, amb un factor sorpresa relativament aconseguit. Relativament. Hi ha un avantatge estratègic clar i els russos tenien molt poca previsió que hi hagués implicació occidental. Pensaven que seria com el 2014. És més, és molt possible que la resistència ucraïnesa enganxés amb el peu canviat als països occidentals. I així ho crec. I com a punts negatius, doncs bastants. Una falla estrepitosa de la intel·ligència russa, no va haver-hi una previsió de la voluntat de lluita. No hi ha focs preparatoris, l'excusa seria mantenir la sorpresa, però és que no s'anul·la la força aèria ucraïnesa, no s'anul·la, i això és bastant greu. En un assalt d'aquestes característiques, els mitjans són modestos, encara que sembli que 30 helicòpters són molts, si està mínimament defensat amb poques bateries, que és el que hi havia, no n'hi havia gaires de canons antiaeris, Manpads literalment els van buidar tots. Mínimament defensat, doncs ja van tenir feina, van provocar bastantes baixes. Aquí és una cosa que aquest punt em fa a mi ballar molt al cap, que abans us comentava que ja anem malament, i és que la sala a l'aeroport és a les 11. Com pot ser que una operació d'aquestes característiques, havent començat la invasió a les 4 o 5 del matí, s'ataqui a les 11? És que realment els defensors ucraïnesos els donen temps de llevar-se, fer el cafè, fer el croissant i fer un son. Quina explicació lògica té? Doncs jo no li trobo cap explicació lògica. Més enllà de la prepotència o incompetència de les forces russes. Per mi no té explicació. La ruta cap a Hostomel està plena de petits rius i canals i carreteres estretes. Fem aquí una guinyada d'ull a Market Garden una altra vegada. No sembla que hi hagi un pla d'acció B i C, D, més que anar com a bojos fins a Hostomel o Kíiv.
Cosa curiosa també, la majoria d'unitats no tenen sistemes de geolocalització, GLONASS, que és diguéssim, el GPS rus, o directament fan servir el GPS. Fins i tot es troben mapes de feia més de 40, inclús 50 anys de la zona. Moltes unitats descuiden les seves comunicacions a ser interceptades pels serveis secrets ucraïnesos o les mateixes forces ucraïneses i hi ha una situació de bloqueig. Les unitats no saben on anar. Hi ha un bloqueig per part dels comandaments i no saben què fer. Es comença a improvisar. Això què provoca? Doncs que tots aquests retrasos provoquen que la defensa de Kíev cada cop són més impenetrables. Doncs bé, aquests serien els punts claus, les reflexions meves que faig. També són punts que considero que poden ser orientatius si voleu fer algun petit debat sobre el tema. I deixo aquesta frase d'Anthony Beevor, un autor, pels que hagueu llegit coses de la Segona Guerra Mundial, doncs agafant la idea de Market Garden, us faig una petita traducció, el meu anglès no és molt bo, però bàsicament el que diu és que simplement el pla era molt dolent des del principi i des de dalt i tots els problemes que van venir després es van derivar d'això. Sembla que és el mateix que els hi va passar als russos. En el cap d'algú el pla era infal·lible, però quan els plans els portes a la realitat, doncs pots trobar coses d'aquestes. Doncs bé, Adrià, fins aquí. Passem, si vols, a la ronda de preguntes o iniciem un petit debat, com ho veieu. Molt bé, Albit, brillant presentació. Endavant, sí, qualsevol persona que vulgui fer pregunta, ton obert, us podeu desmutejar lliurement. I bé, aquí veig que el Marc... Sí, és el que havia pensat. Potser van començar a les 11 per la manca de visors nocturns i de GPS. Podria ser. És una opció plausible, però, ostres, de veritat que l'exèrcit rus és incapaç de dotar la seva força d'atac amb visors nocturns i pilots. A més que el vol nocturn, a veure, fa molts anys que es fa. Amb instrumental hauries de poder, vull dir que no són els Alps ni és una orografia gaire complicada. Ucraïna és bastant plana, i més aquesta zona, que tots són pantans i petits rius. No ho sé. És una possible opció, la manca de visors nocturns. Sí, podria ser això. Si hi ha hagut una pregunta més... Jo tinc una pregunta, Albit. Des del teu punt de vista, ara has enumerat els punts claus. Quin creus que seria el punt més clau de tot? És a dir, al final has mencionat una quota respecte a Market Garden. Creus que seria això? O què seria l'aspecte clau d'aquesta batalla? Ningú s'anima? Em sents? No sento ningú ara mateix. No em sents ara? T'ho escric pel xat. Un segon. Ara sí. Hola? Hola? Un petit entrebanc. Ja està. No et preocupis. És el que preguntava. Al final ens has explicat una frase sobre la Market Garden. Sí. En aquest sentit, quin creus que és l'aspecte clau d'aquesta batalla? Què és el que fa que els russos finalment perdin o que els ucraïnesos guanyin? Donar un sol factor és complicat. Passa una mica com a Market Garden, no? Que moltes coses havien de sortir bé. O sigui, per aquells que juguen als Wargames, havies de treure massa 6 seguits. No sé si el símil és encertat. Sí. Però era tot que havia de sortir molt bé i jo aquí crec que la intel·ligència ucraïnesa va ser molt hàbil a que va donar una informació... O sigui, no s'entén. La falla d'intel·ligència russa, si no és que els agents que tenien desplegats a Ucraïna eren en realitat tots dobles agents i passaven informació falsa, realment no s'entén. No s'entén. És curiós. Aspecte clau, doncs,
Potser destinen poques unitats a prendre l'aeroport. 30 helicòpters, si ho comparem amb el que tenia la Força Aèria Russa i tot el que podia desplegar Rússia en aquell moment, em sembla una cosa molt, molt justeta. Molt justeta. Molt bé, veig que aquí l'Albert Ortiz vol fer alguna pregunta. Endavant. No sentim res. Sí, no sento res. No, està desmutejat. Ara. M'escolta a mi? Hola, Marc. Sí, a tu t'escoltem. Bona tarda. Endavant, bona tarda. Primer de tot, moltes gràcies. Ha estat molt xula la presentació, m'ha agradat molt. Gràcies. I simplement volia fer algunes preguntes. Una que tinc és què podrien haver fet cada bàndol per millorar molt l'èxit de l'operació, o sigui, tant els russos com els ucraïnesos. Si creus que algunes coses que s'haurien d'haver fet no les van fer amb suficient planificació i que si ho haguessin fet hagués canviat. Ara, clar, ara ja sabem com va succeir tot, així que juguem amb una mica de trampes. Però crec que és una pregunta interessant. Doncs, veient el que és l'operació, al final agafen el manual de Praga, el manual de Txecoslovàquia, i l'apliquen, és que és igual, és el mateix concepte. Entrarem de manera avassalladora, diguéssim, les forces enemigues quedaran completament descol·locades, ens rebran com herois, farem un cop d'estat ràpid i s'ha acabat. Clar, aleshores sí que podia haver tingut... Jo crec que haurien d'haver sigut més ambiciosos. L'assalt aeri era la clau, perquè imaginem-nos 2 o 3.000 paracaidistes russos entrant a ganivet a Kíiv, entrant als ministeris de defensa, als punts claus, capturant Zelensky. Jo crec que hauria d'haver estat l'aposta de l'assalt aeri molt més decidida, perquè mitjans en tenien. És més, els ucraïnesos realment l'aeroport no el tenen tan ben defensat. Sí que s'esperen que pugui haver-hi un atac, però està molt i molt, molt poc defensat. És com si els dos bàndols no es creguessin l'operació en si. Els ucraïnesos, per exemple, només tenen una brigada sencera potent, que és la mecanitzada. La defensa de l'oblast, diguéssim, de totes les tropes que venen des del nord, es fa amb defensa territorial, elements disgregats de la Burevi, de la 72a, de forces especials, que van fent el que poden. És que els hi passen per sobre, literalment, però aconsegueixen retrasar-los lo suficient. Clar, és que és tot que als russos els hi surt tot malament, pensant-se que els hi podia sortir bé. Als ucraïnesos el que els hi passa és que no han decretat la mobilització general. És a dir, comença la guerra i no hi ha la mobilització. És més, molts reservistes s'emporten les famílies a Polònia i tornen després, perquè clar, no tenen l'obligació d'estar en armes. Menys 4, que són els de la Georgiana i els que pugui haver-hi de la defensa territorial, la 112a de Kíiv, la cosa enganxa tothom bastant a contrapeu. No sé si respon gaire a la pregunta. Perfecte, en el xat tenim un parell de... El tenim en Sergi i l'Albert. Aviam qui va primer. En Sergi pregunta si en algun moment de la guerra els russos poden tornar a intentar entrar des del nord. Jo crec que no. És una zona molt, molt, molt dolent, molt pantanosa, és molt fàcil de defensar. Hi ha la zona d'exclusió de Txernòbil, que també, vulguis o no, és un hàndicap. Atacar Kíiv ja a la Segona Guerra Mundial és complicat. És una ciutat que està com en uns turonets al costat del riu Dnieper. Tota la zona del riu Dnieper són tot pantans, són marismes, són petits rius... És que és molt fàcil de defensar. Si han augmentat les defenses, que segur que ho han fet, atacar des de Bielorússia jo no ho veig factible, com a mínim en aquesta guerra. No, jo no ho veig. I Bielorússia no pot implicar. Bé, aviam, per poder sí que pot implicar-se, però no crec que la seva implicació, més del que ha sigut ara, pugui arribar a ser determinant a l'hora de canviar el conflicte. No ho crec. A veure, l'Albert...
Molt bé. L'Albert preguntava si és normal un atac aerotransportat sense suport de l'aviació. Normal no és, però clar, jo les intencions russes, el que veig aquí és l'efecte sorpresa. Però clar, no van desarticular la força aèria ucraïnesa. Sí que van desarticular tot el sistema de radars i de punts de detecció, no? Totes les unitats que estaven desplegades, sí que és veritat que les van atacar i van destruir, van deixar secs els ucraïnesos. Però és que els ucraïnesos van enlairar-se i va haver-hi combat aeri. Clar, si fas masses focs preparatoris, et veuen a venir. Clar, és l'equilibri, no?, entre l'atac sorpresa i que tu puguis realment fotre un bon cop per deixar el rival completament fora de combat. És difícil. L'ideal és que jo hagués ficat bastants més helicòpters i més força aèria. No entenc per què no es va fer. Sincerament no ho entenc, perquè Kamov 52 en tenien bastants més i la força aèria russa estava intacta. A mi em crida molt l'atenció. Molt bé. Hi ha alguna pregunta més? Si algú vol parlar pel micro també pot, Exacte. Em sembla que en Xavier vol parlar. Viabilitat de les forces aerotransportades útils o malgastar diners en tropes i tropes. Entenc que parles en general, com a futur de les... No? Perquè jo no sóc expert en la matèria. Jo personalment sóc defensor d'aquest tipus de tropa si es fa servir bé. O sigui, malgastar els diners, no, home, no. Jo crec que són una bona eina si es fa servir correctament. Sí, jo sóc un gran defensor de les forces aerotransportades, però s'han de fer servir pel que s'han de fer servir. No les pots llançar a la mort directament. Si penseu que si als russos els hi surt bé l'operació, que va anar del cant un duro, la guerra podria haver canviat completament, 180 graus. 180 graus. I els russos aquí van treure bastants uns seguits, els daus. Jo no sé què pensen els companys de la SEM, però les tropes aerotransportades per mi no han mort. Al igual que el tanc tampoc ha mort. No, només volia dir, jo crec, que potser per un model estratègic més aviat defensiu, no sé si són la millor optimització dels recursos. És evident que per una nació com a Rússia, que el que intentava era derrocar un govern i imposar la seva voluntat, és evident que unes tropes així tenen la seva utilitat. Però reflexionant, potser per un estat més petit que no té tanta connexió internacional, si realment té utilitat no només, en aquest cas, més ofensiva, sinó que aquestes unitats es poden fer servir d'altres maneres. Tenen un paper més defensiu, també. Jo crec que no li he sabut trobar la utilitat pensant-ho i he acabat veient vídeos dels de la BDB fent-los servir els russos com a tropes a peu i no sé, sembla una mica... Home, el Sergi aquí crec que dona la resposta, no? Per fer contracops són molt vàlids. Al final, en els primers moments d'una operació et permeten tenir una mobilitat molt gran. Pots fer contracops, pots assegurar punts crítics que no tinguis ben defensats, pots guanyar la rereguarda a unitats enemigues. Jo crec que un estat petit també hauria de tenir menys, perquè evidentment és un estat petit, però és una eina. Al final és un tipus de tropa molt especialitzada
que pot servir també per estats petits per defensar-se. Et dona una agilitat i una flexibilitat operativa molt, molt gran. Estem parlant de... A veure, hi ha una altra pregunta. Podria haver sigut una maniobra de distracció per afeblir la defensa i desviar tropes d'altres fronts al ser a prop de la capital i assegurar més territori al sud, que potser era l'objectiu real de conquesta per adinar els territoris? Jo crec que aquí va ser un all-in. Tot el punt de gravetat era Kíev i que tot el que poguessin guanyar a més, com per exemple el sud, que els hi va sortir bé, perquè els hi va sortir bé, era un afegit, era un all-in. Jo no crec que això que fos una finta, que realment volien distreure tropes, perquè és que realment n'hi havia molt poques de tropes a la zona de Kíev. Estem parlant que potser hi havia uns 20.000 defensors, tampoc és tant. Crec que al contrari, haurien d'haver estat molt més ambiciosos a l'hora d'atacar el nord i atacar Kíev. Penso jo, I si em permeteu un incís abans, entenc que quan parlàveu de les tropes aerotransportades us referíeu a tropes aeromòbils, oi? És a dir, que es transporten amb helicòpters, A diferència de les aerotransportades que es transporten amb avions. Simplement era aquest petit incís. Algú té alguna pregunta més? Bé, si no hi ha cap més pregunta, si us sembla, ja donem per tancat la presentació. Bé. Si no, a veure, no s'anima ningú, doncs al final, doncs sí. Doncs res, finalment, moltes gràcies a tothom per la vostra assistència i per la vostra participació. Avui hem exprès aspectes claus d'una batalla que de ben segur es mencionarà als llibres d'història i amb l'afegitó que ho hem fet amb la nostra llengua. Agraïm també molt a l'Albit per aquesta fantàstica i treballadíssima presentació. Ho has fet d'una manera molt amena, Albit, Gràcies a vosaltres. i ens has enriquit els coneixements d'una manera brutal. Finalitzo mencionant que la SEM és una associació única en diversos sentits, no només perquè som l'única associació catalana que tracta estricta i tècnicament els afers militars en català, sinó perquè tampoc rebem cap subvenció pública i només depenem econòmicament de les aportacions dels nostres socis i sòcies. Per tant, des de la SEM entenem que els afers militars cal tractar-los amb naturalitat i rigor, com hem fet avui. I res, finalment, dir-vos que continuarem fent activitats, que estigueu atents a les xarxes socials. Moltes gràcies, Albit. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies a tothom per la vostra assistència, per la vostra participació i fins la propera. Gràcies a tots. Merci.